pràctica, que una flor aquí tinc. Tots sabeu les parts d'una flor? Sí, que les hem treballat, que sí. Hem treballat a classe les parts, m'ho recordeu a mi? Sí. Quina és la primera part? Les A... Arrels, home, clar que sí, Marta. I per què serveixen les arrels? Escolta, però que té de totes colors, el Sergi. A que són xules, les llavors. A tu t'agrada. Natàlia, ja tenim tot. Té terra? No, és la meitat del foc. Ai, ja està. Opa, s'ha caigut. Sí, però agafa-la. Mira, està aquí. Albert, agafa-la i la fiques dintre i li poses més terra. Molt bé, ara posa-li més terra. Ara sí que el podem omplir quan tinguem allò. Ara fins... Ui! Vale, Paula, ja està. L'ajudem amb ella i ja està. Escolta, superbé, no? Molt bé. Molt bé. Deixa'l amb la piscina. Hola. Això és un avió. Un avió. Allà no, que aquí venen. Vine, vine. Vine, vine, vine. Vinga, seu aquí, seu bé. Molt bé, Jordi, fes cap allà. Vinga, Jordi, ara sí. Aquí, Jordi, fa un pal cert. Molt bé. Vés a seure. Vinga, Anna. Al setembre ja tindrem una carma. No, no, moltes. Tindrem moltes. Molt bé. Tindrà una, no? Vinga, vine. Guardiola, va. Vine, Marta. Rega els dos, que queden dos. Seu. Seu mirant el Sergi. Aquí, ja està. No pot ser això. Però escoltem una cosa, amb el claveguet no es fan tonteries, perquè sabeu una cosa? És perillós, això fa molt de mal. No és de ferro, eh? No és per jugar, eh? No. Ojo, ojo, que ràpid. Vinga, Paula, fes. Oh, que se t'ha caigut això. No passa res. Una, dos i tres. Està com arrugada, vale? La deixem fora. No. Però pica així, així. Vinga, busca tu. No passa res, vinga. Uah, que xulo. Vinga, vinga, pica la mà. Vinga, Jordi, pica-la. Però tu t'has tirat, eh? No, però és un forat aquí. És un forat. No passa res si és terra mullada. Mira, és terra mullada. És com una platja, no? Clar. Molt bé, carinyes, són boniques, eh? Ja està. Sí, però no et picarà. Perquè com portes aquell... Ja està. Noi. Molt bé. Perfecte. A veure, l'hem de posar una mica més. Perfecte. Molt bé. Perquè si no, no creixem. Carla, el forat... I posem l'enciam així. A l'ombra, sí. El que estigui ja pot passar a l'ombra. Tens que ficar-lo, vinga. Compte! Uala! Què hi ha? Una miqueta, ara omplirà la filla una mica la... Tiago, no posis el cap, carinyo. Mira, mulla't el cap al Tiago, que et vol mullar el cap. Tiago! Així? Així és aigua neta i no es buca. Ui, no, a la sabata, vés a buscar-la. I la boca ja dormen, i les vellines també. Escolteu-me, hi ha uns nens que ara estan anant a dormir, però quan estava la lluna, al costat de la lluna, què n'hi havia? El sol. Una miqueta de sol, perquè encara no s'ha fet de vida. Voleu que sortim un moment i ho mirem? Sí. Però escolteu-me, és només un moment i sense esbarar-nos, perquè anem amb el pijama i quan un dur pijama no es pot esbarar ni un dur. No, perquè això que s'ha de dormir és anar tranquil. Val? Anem a mirar-ho un momentet, eh? Anem a mirar-ho. Anem a mirar-ho. Anem a mirar-ho. Aquests ocellets, veieu aquests ocells? Les oranetes. Sí, són oranetes. Els veieu? Ui, ara se n'han anat. Allà n'hi ha una. Allà n'hi ha una. Aviam, començaré pel final. A veure qui trobo.
especial. No, ets tu, una flash. Un petó de bona nit, tu no vas animar. Va, guapos, un petonet, Oriol, bona nit. Són uns guapos. A la meva vida. Bona nit. Valeria, bona nit, reina meva. Un petó. Una abraçada, ui jo. Una abraçada. Perfecte, a dormir. A dormir molt, que demà tenim un dia molt llarg, eh? Sí, i demà tenim moltes coses, eh? A veure, animals! Ei, la meva abraçada i el meu petó, on està? El meu John! Vull jo petó i una abraçada ben forta. Ole, ole! I el meu Jordi, petó i abraçada. Ole! Sí, vinga, t'espero. I aquests braços. Deixa-li un moment, no? Ai, aquestes abraçades. Bona nit, eh? Heu de dormir molt, eh? Que demà... Ui, ui, ui. Demà tenim animals. Tenim... Una abraçada i un petó. Ara! També... Sí? Ai, no, el cap aquí. Dóna la volta. Estira't, estira't. Bona nit, guapos. A veure, un petó i una abraçada. Aviam. Pauleta, una guapa ella. A veure, vinga, estira't bé, posa bé les cames. Pauleta, dóna la volta, que et vegi jo. Un petó i una abraçada. Deu un moment la pipa. A veure, bona nit. Vinga, bona nit. Bona nit, eh? Et toco una mica, et desgaste. Uns guapos. Vinga, Paula. Uns guapos. Estira't aquí, guapíssima. Un petó i una abraçada. Vinga. I la meva Abril. Petó, cap petó i abraçada. Bona nit, eh? Vinga, la meva Carles, també. Petó i abraçada. Bona nit. I vinga, una Marta. A veure, Carla, besito. Vinga, Marta. Ui! Bona nit, Carla. A descansar molt, eh? A veure... Bona nit, Pauleta, que descansis molt. A veure la meva, mamà, Tito. Tira't. Tira't, mamà, Tito. Bona nit, Emma. Carme. Mari Carme, tanquem la finestra, aquella. Bona nit, Natàlia. Ara tanco jo, Filipe. No, a tu també, preciosa. Paula Mir, tu també. Vinga. Vinga, apaguem. Bona nit. Després, quan ja estiguin dormint...